Exploradors, descobridors, innovadors, creadors, científiques, emprenedores, somiadors, aventureres. Persones que arreu del món pensen en totes les llengües i s'expressen amb l'idioma universal del talent i les idees. Gent que somia en fer coses noves, diferents. Projectes espectaculars que neixen en un laboratori o amb una senzilla llibreta i un llapis. Idees que busquen socis i mercats i que necessiten un lloc per créixer i desenvolupar-se. Un lloc des del qual obrir-se al món. Els parcs científics i tecnològics apropen el coneixement i el món de l'empresa. Multipliquen el talent i la creativitat. Permeten treure el màxim profit dels recursos i trobar les millors idees, les que condueixen a l'èxit. Catalunya i Espanya avancen per aquest camí cap a un nou horitzó de progrés i desenvolupament. Els governs espanyol i català impulsen estratègies per obrir camí a la nova economia, crear empreses i ocupació. Són 10 els pols d'innovació que es dibuixen al territori català. En el mapa de la ciència i la tecnologia apareix un nou punt, Terrassa. Parc científic i tecnològic orbital 40.